La primera etapa eixia des d'Alberic i des d'ací es visitaria, entre altres, la Pobla, la Llosa de Ranes, Benigànim, Ràfol de Salem, Alcoi, Beneixama, Villena, Bocairent, Ontinyent, per a plegar una setmana després, concretament el passat dissabte 9 de juliol, a Aielo i Bellús. Aquest és l'itinerari que enguany han realitzat els participants de la Volta en Carro, que compleix 20 edicions recorrent diferents llocs de la comunitat en carros de cavalls, rendint tribut a l'antic ofici dels carreters. Una experiència sempre enriquidora que compta amb el suport de tots els ajuntaments per on passa. L'impulsor no és altre que Vicent Escrivà, veí d'Alberic i conegut per tots com Pantaló. Això, els ajuntaments són les pioneres, el sagrat que nosaltres farem a les ajuntaments. Gràcies a les ajuntaments i a les cases que ens col·laboren una miqueta, tots aquests tipus de béns se poden realitzar. Perquè tots els ajuntaments sempre tenen això de dir, són carreters. I me diuen, quan jo vaig a un poble a dir, és que vinguem, és que així hotels per tanta gent no ne tinguem, pareu. Nosaltres no necessitem hotel. Nosaltres volíem recordar conforme vivien els d'antes, quan t'enganxaven el carro, que patien, disfrutaven, se feien dos cacaus en l'hostal. Pues això és el que volíem recordar nosaltres. En la volta han participat aquest any 60 persones de diferents edats i localitats en 16 carros, i aquesta és també una de les seues particularitats, el fer que joves i majors compartisquen vivències. Així n'hi ha xiquet que ha vingut en 2 mesets, en 5 mesos. N'hi ha una anècdota que està crec que era la que feia 10 o 12 voltes i estaven sopant. I en aquest dia a una xica li van prendre el part i se'n van anar d'allí a Luis el Canyés a parir. Que si no, me costa a mi fer de comadró. El que més disfrutem és les xiques. Perquè sí que el primer que me diuen, Pantaló, n'hi ha piscina? Claro, dir-los que n'hi ha piscina, els xiquets, contents. I ja fa diu, però la paga Pantaló, Dic, sí, home, sí, jo ho pagué tot. Jo, quan ma mare me tenia la panxa, jo estava així, ma mare estava així en el carro. I sí, amb 16 carros, però la gent va demà a treball i ara ne quedem 12. Molt bé. I cada carro n'hi ha que en porta 4, n'hi ha que en porta 2, però molt bonics. Portem machos, portem maques. Nosaltres ja fa molts anys que anem, és una meravella. Sí. Això no s'havia de perdre ni encara que vulgueren. El carro és una galera, això són antics remolques agrícoles que n'hi havia. Sí, adaptats, no? Adaptats al sistema este. Es busca tindre 4 rodes per a un poc minimitzar el pes, perquè no vagi carregat l'animal de barres, perquè així l'animal de barres no du pes. Està tot repartit entre les rodes. Li diuen altanero. Altanero, molt bé. Jo li dic sempre xatet, perquè me'l van criar de xocotet. Quant de té? Este té ara 12 anys. I porteu tot el menjar dels animals també, no? Perquè he vist que porteu bales de palla i què més es doneu? Nosaltres es donem una mixtura de cereals i de garrofa i d'herba en píldora i després portem palla... També ha pujat el preu dels animals, el menjar. El preu dels animals està destruint-nos. Enguany hi haurà que plegar garrofa. Sí. Com tots els anys ne pleguem, però el problema és que la garrofa també està cara. Durant una setmana el carro es converteix en una improvisada casa i es dorm baix les estrelles. Els animals són un mes en la família. Es busca que estiguen còmodes al moment d'arrossegar. Això és una parella de cabriol, una parella de tronc, que no porto colleró, porto pecho pitral, la seva cabeça, els seus campanillos, i és molt senzilla. Això són machos. Mira, veus? Este porta una collera, que ell treballa millor en esta collera per estirar. I l'altre, el sellonet este és molt senzill, perquè els animals vagin a gust. Estos animals van ferrats i porten una vidria, para que no s'esbaren, perquè vagin a gust. Este carro porta un enganxe de 4 animals. Porto 2 machos i 2 saquetes. Este porta l'aparellar normal pel carro, que és la collera, el selló, els alitranques, el corretxot, tot això és diferent a l'altre. Això se diu una quarta. 2 davant i 2 darrere.
si ara anara llevarem uno, Sí. seria que va de Pericó, que són 3. Com veiem, Pantaló és un pou de saviesa i gràcies a ell es recupera una tradició com aquesta perquè l'ofici de carreter no caiga en l'oblit. Senyores.